Another day is dawning, a new song on the air. A brand new hope is forming, adventure take me there. It's a new day for me. I feel it in my bones, I feel alive, I am set free. It's a new day for me, and nothing in this world will interfere. This is my year. I've been watching closely now, been looking for a sign. I can feel inside of me that this season is mine. Whoa, whoa. Feels so good to be alive, the sun upon my face. Per mi els castells de Llorenç són unió. Per mi els castells de Llorenç són força. Són una emoció de poble. Són una oportunitat per fer-ne. Són la unió d'un poble, no? Que un dia doncs, estem tots allà. Són emoció. Són un fet singular. Fer poble. Són festa. El millor que m'ha passat. Són únics. Són afició i tradició. Són esperit, no? És un cúmul de gent i una gran afició i esborronat total. A mi em suposa, malgrat no ser de Llorenç, d'haver viscut tota la vida, un arrelament a la terra. Són la il·lusió del mateix poble per fer aquells castells. Per mi, els aficionats de Llorenç són l'essència castellera, no? Feels so good to be alive, the sun upon my face. I tell you this will be the year that I will find